aquests anys d'experiència fent tasques de vigilància, en aquell moment va ser molt positiu, en aquell moment i ara també. El més valor, suposo que és l'haver treballat en diferents situacions, en diferents situacions penitenciàries, en diferents equips, en diferents persones, en diferents metodologies de treball, que això evidentment pues, t'enriqueix i et va donant una visió molt àmplia de la teva professionalitat, de la teva professió. No? La meva il·lusió sempre havia estat estudiar psicologia per ser psicòleg de presons. Vaig entrar a serveis centrals i la veritat és que estic allà i estic molt bé, perquè he pogut posar en pràctica tant el que vaig aprendre els anys que treballava a centres com tot el que he vist en la meva formació i la veritat és que el que valoro molt positivament d'on treballo és que et dona una visió molt completa de tot el sistema. Creu en la seva feina, té ganes de fer-la i és responsable amb allò que ha de fer. Que has de ser capaç de treballar amb l'adversitat, amb la negativitat. I has de ser capaç de tot això, elaborar-ho per retornar positivitat amb la gent que estem treballant i tenir la capacitat de desconnectar. Que a vegades tenim molta negativitat per nosaltres mateixos, també, que se va retroalimentant, i també per part dels interns. Has de tenir aquesta capacitat una mica d'anar-te adaptant i sobretot de desconnectar quan te'n vas. Que també la capacitat de gestió de les pròpies emocions, no? Perquè clar, tu estàs treballant, no estàs treballant en papers, estàs treballant en persones. Quan veus que gràcies a tu aquella persona ha aconseguit algun canvi, ha aconseguit millora i que és gràcies a tu, això és super reconfortant. Jo crec que el bon professional, el bon psicòleg, ha de ser capaç de treballar amb interns amb règim especial, que estan en primer grau, i ha de ser capaç de canviar el xip i quan et fiquen a fer tercers graus i llibertats condicionals, canviar la noció. Has de ser versàtil, has de poder fer un programa de toxicomanies, d'agressió sexual, de violència domèstica, del que sigui. Hi ha persones que serviran més per un tipus de programes i persones que serviran més per un altre tipus. El lloc on treballes, el lloc concret on treballes, delimita el tipus de tasques que fas per desenvolupar la teva feina. És veritat que bueno, hi ha gent pues, que per les seves característiques, la seva motivació, el que sigui, no pot anar segons quins programes. Les diferències, jo no penso que sigui tant entre centres, bueno, més o menys, un psicòleg a Brianzú i a Quatre Camins, bueno, més o menys, fent la mateixa feina. Però sí que veig molta diferència, sobretot de percepcions, entre serveis centrals i centres. Tu estàs fent tot el que pots, intentes fer-ho el millor possible, i l'únic que reps és dir, retallada de sou, retallada de dies, retallada en cursos, no trobes un input positiu, no? Jo el compromís el veig bastant alt, la motivació bastant baixa. Si estàs motivat suposo que ho faràs millor, perquè evidentment ja li trobes sentit, li veus un objectiu, li tens ganes. 10 anys enrere la manera de treballar era més rudimentària. Val? S'han fet avaluacions, s'han fet estudis, ens donen aquestes eines. Vale, som els mateixos psicòlegs, la població és la que és, on és el temps per fer tot això? Hauríem de veure cap a on va el focus. O estem a baix amb els interns o estem a dalt amb l'ordinador. I per mi és que és contradictori i no es veu, això no es veu. Clar que evidentment tota la feina burocràtica facilita moltes coses, no? I dona moltes coses positives perquè realment amb un cop d'ull pots tenir molta informació a l'abast en poc temps, no? Però clar, a vegades et dona la sensació quan has de fer molts riscs canvis o quan has de fer que amb els interns vas una mica per feina, no? Que igual si ens organitzéssim d'una altra manera potser arribaríem millor o potser li trobaríem també més sentit allò que estem fent. Moltes vegades em faig autocrítica, no t'organitzes bé, tal, però també penso que no depèn únicament de nosaltres, que una part sí, però d'altres també depèn dels comandaments, sí, sí, de com es distribueixin juntes. Les persones amb les que formes equip són molt importants. Jo a vegades quan m'han proposat canvis sempre he dit, bueno, mira, no m'interessa tant el mòdul que m'estàs proposant, sinó amb qui treballaré. És una cosa que has de fer 7 hores cada dia i has de trobar sentit, perquè és que si no estàs malament, no?
Y llavors, pues a mí me da más bienestar trobar-li sentit y disfrutar de lo positivo que me da. No? La actitud va amb tu, amb la persona, y estás bé allá y estarías bé a l'Everest. Si hi ha coordinació i hi ha un bon ambient amb els altres tres companys, pots tirar milles. I després també jo valoro molt la part personal, no? Que fora tu tinguis una estabilitat que faci que tota la negativitat es quede dins i tu fora puguis desconnectar i tornar amb més ganes al dia següent. Jo estic bé, però perquè m'he posicionat de manera diferent. Jo abans ho vivia tot fatal i brotava, cada setmana brotava. Fins que va arribar un moment que vaig dir, bueno, no, això ho has de viure diferent, perquè és que si no, agafaràs una baixa. I em vaig posicionar de manera diferent i vaig dir, bueno, esto es lo que hay, t'has d'adaptar. M'he posicionat diferent i ara estic una mica més tranquil i més, bueno, relaxat. Abans hi havia un cap d'equip i es funcionava la mar de bé, i ara hi ha 50.000 caps i dius, les funcions... Penso que tenen un paper important a nivell de suport als professionals, reforç i evidentment donar sentit. Els comandaments intermitjos són una figura clau dintre de l'estructura que precisament el que faciliten és, o el que haurien de facilitar, és la gestió dels equips. És figura central i necessària. Jo crec que va a la persona, que sigui la selecció dels caps és on crec que haurien d'esmerar-se més. Compromesos. Seria resilients. Responsables. Vocació. Empàtics. Servei. Capacitat de treball en equip. Autoformació. No tothom fa cursos, es recicla, per la seva banda. Ens queixem d'allò que ens falta, d'allò que ens agradaria, però què fem nosaltres davant d'això? Quan hi ha noves propostes, a vegades també tenim certa tendència a veure-ho com un problema i no veure-ho com algo que ens pot ajudar, no? No hi ha problema, bueno, doncs està aquest, doncs faig aquest. I t'acabes resignant. Burocratització. M'ha après. Sí, no. Tolerància. Tolerància. Superació. Quantitat. Demostrar que som imprescindibles. La societat, més que mai, demanda veure on van els seus diners. Però clar, nosaltres no som tan visibles com els metges, els mestres, la policia. Que no estem només per dir quan no fan bé les coses, sinó que el que ens agrada realment i el que ens agradaria és estar allà acompanyant-los a fer un treball conjunt. És important detectar la necessitat de canvi i atrevir-se a portar-la a terme. Jo crec que el psicòleg hauria d'estar sempre atent a nous reptes, a nova formació i estar actiu. Quan has fet el canvi ho agraeixes. A dins et pots trobar totes les patologies de fora i afegir altres patologies que fora no veuries. De fer un treball molt ampli i diversificat. L'objectiu final de la nostra feina és molt enriquidor i molt motivador. A nivell personal, doncs, t'enriqueix, no? Jo estic contenta i feliç d'on estic i d'on treballo. L'horari és bo, el sou ara no tan bo, però bueno, abans estava bé. Vull dir, la qualitat de vida jo penso que és bona. Comparat amb altres col·lectius estem privilegiats, amb altres no. Res a veure, les condicions bueno, les nostres condicions amb les d'altres professionals, sí. 8 apellidos vascos. 8 apellidos vascos, sí. Pel futur vols això, no? No, per la il·lusió, per riure's de nosaltres mateixos. Sí? No? Dels nostres tòpics. Sí. Guardar, travessar el desert, travessar l'adversitat. Aquella vessant de tendresa, no? Un os polar, la imatge, sempre que el veiem amb un fill, no? Aquella vessant de tendresa, però per l'altra banda té aquella força i aquell instint dels ossos en situacions molt extremes.
pues viuen en situacions climatològiques molt dures, no? I sapiguen sobreviure i tenir qualitat de vida en aquestes condicions.